Benvinguts al Mataró al dia versió estiu. Avui és dilluns 7 d'agost i comencem l'informatiu repassant les qüestions més destacades de la jornada d'avui. Almenys 40 centres de formació professional integrada funcionaran a Catalunya el curs 2024-2025. Es tracta d'integrar en un mateix centre els cicles formatius per joves i la formació contínua o acreditació professional pels adults. L'objectiu dels serveis territorials d'educació del Maresme i el Vallès Oriental és que un d'aquests 40 centres s'instal·li a Mataró. Mataró podria acollir un dels 40 centres integrats de formació professional que va anunciar el govern català el passat 25 de juliol. Aquests equipaments educatius han d'oferir una formació continuada i especialitzada per sectors a persones d'entre 16 i 67 anys. El seu desplegament respon a la voluntat de fer de Catalunya un referent de la formació professional al sud d'Europa de cara al 2030. A escala comarcal, els serveis territorials del Maresme i el Vallès Oriental aposten perquè Mataró sigui la seu d'un d'aquests equipaments. Es tractaria d'un centre que prestaria servei més enllà de les fronteres del municipi i tenint en compte l'oferta educativa actual del territori i sobretot les sortides laborals que hi ha a la comarca, orientarien la formació que s'impartiria cap al sector sociosanitari. Nosaltres ens decantem per la proposta de poder crear un centre integrat d'FP en l'àmbit sociosanitari. Actualment tenim fins a 8 estudis diferents en diferents centres que es podrien agrupar en un a partir de la disponibilitat d'espais. Això permetria també ajuntar la família professional i després desenvolupar aquelles famílies que siguin del mateix sector, del sector de l'atenció a les persones. I què aportaria aquest equipament a Mataró i a la comarca? Tindria molta importància, sobretot en l'acreditació de les competències dels professionals. Dels professionals, ja no només de l'alumnat de continuïtat amb la seva formació, sinó també de tota aquesta oficina que els centres integrats ja porten, incorporen, d'orientació a l'alumnat, d'orientació a la gent gran, no? En aquestes persones ja introduïdes en el mercat laboral i a la vegada certificar totes les competències que es van assolint al llarg de la vida. D'aquesta manera combatrem l'abandonament escolar prematur, la taxa juvenil d'atur també esperem poder treballar per millorar-la, no? per rebaixar-la, i a la vegada al llarg de la vida tenir una major inserció laboral totes aquestes persones, no, d'aquí del Maresme que ens en puguem beneficiar. La petició formal per part dels serveis territorials del Maresme i el Vallès Oriental no es podrà fer fins l'1 de setembre, període en el qual s'obrirà el termini per presentar les sol·licituds. Un cop explicada la petició que faran els serveis territorials del Maresme i del Vallès Oriental, descobrim en profunditat què han d'aportar aquests 40 centres integrats de formació professional al territori de la mà dels companys de la xarxa. Persones de 16 a 67 anys estudien formació professional en un mateix espai. Així són els centres de formació professional integrada. El govern preveu tenir a punt 40 centres d'aquestes característiques en 2 anys i acredita professionalment 80.000 treballadors que tenen experiència laboral però cap títol acadèmic. Tot plegat respon a un objectiu a llarg termini per transformar completament els estudis de formació professional i formar 800.000 professionals abans del 2030. A més del decret de centres de
formació professional integrada, el govern també ha aprovat avui la construcció del mapa de centres de formació professional que estarà enllestit el desembre vinent. El mapa es farà a partir dels més de 2.000 centres de formació professional actuals i esdevindrà una eina d'anàlisi per conèixer quines són les necessitats productives de cada territori i quina és la seva oferta formativa. I seguim amb més temes. Mataró compta amb un agost replet d'activitats de lleure per a infants i joves. L'Ajuntament manté fins al setembre tot un seguit de propostes esportives, culturals i d'educació gratuïtes a diferents espais de la ciutat. Un servei per a tots aquests nens i nenes que aquest mes no poden marxar de vacances. L'agost no sempre és sinònim de vacances per a tothom. Per a moltes famílies aquest mes pot ser agreujant. No només no poden marxar fora i oferir un espai de lleure als seus fills, sinó que han de seguir treballant i els recursos i els serveis que s'ofereixen sovint són limitats. Per aquest motiu, l'Ajuntament de Mataró ofereix durant l'estiu, també a l'agost, tota una programació amb activitats dirigides a infants i joves. Un servei gratuït amb l'objectiu de facilitar la conciliació de la vida laboral, personal i social de les famílies. L'esport és una de les propostes que més èxit tenen i la pista poliesportiva de Cerdanyola Remigi Herrero s'omple cada dia amb una trentena de nois i noies al matí i una quarantena més durant totes les tardes. Este campus está abierto desde finales de junio. Lo que hacemos aquí es abrir la pista para los que no van de vacaciones, tienen más dificultades económicas y tal, y abrimos aquí por las tardes, por las mañanas y hacemos actividades. Por las mañanas suelen ser más multideportes y por las tardes hacemos más fútbol, o sea, más pedido en fútbol. Siempre está abierto, cualquier niño puede venir durante todo el mes, como si quiere venir un día y no venir más, solo que le probamos el primer día. Si le gusta, le damos la autorización y el siguiente día la traen ya. El casal comença cada dia de bon matí i s'allarga fins al migdia. Un primer torn que té continuïtat a la tarda perquè els tornejos i les competicions amistoses duren fins a 8:45. Aquí els infants d'entre 8 i 14 anys ho tenen clar i el futbol és indiscutiblement el rei. Hacemos tipo de juegos, actividades, por ejemplo, hemos hecho fútbol, básquet y... i no sé què més, paintball, no sé. Pues aquí, aquest pavelló, fem activitats esportives com futbol, voleibol, bàsquet, etc. Bueno, yo vengo aquí todo el verano para divertirme con mis compañeros, amigos, para no quedarme en casa tirado mirando el móvil. Entonces vengo aquí a hacer deporte y a pasármelo bien. Aquí juego con mis amigos, jugamos a fútbol, a básquet, y etcétera, muchas más cosas. Pues venir a jugar fútbol, básquet y muchas tonterías de estas. Aquí vengo para jugar fútbol y para divertir. Cuando vengo juego a fútbol y estoy con mis amigos. Aquí estoy con los amigos, juego torneos de fútbol, básquet. Ara estem jugant a badminton i també vam al camp a jugar també. La segona edició del programa Viu un estiu de diversió a Mataró, a banda d'activitats esportives, inclou també propostes ben variades i per a tots els gustos. A més, es porta a terme a diferents espais de la ciutat i compta amb sessions de contacontes, actuacions musicals, màgia, escacs, sessions de cinema a l'aire lliure o manualitats i cuina. En cultura, avui destaquem el ple absolut per escoltar detalls a la Garrinada d'Argentona, hores abans de començar l'actuació dels mataronins que tancaven el programa de concerts de la Festa Major, l'aforament de l'escola, on s'ha portat a terme el show, ja s'havia completat. Al pati de l'escola Argentona, l'escenari de les Garrinades ha tornat a quedar-se petit aquest diumenge per escoltar un dels principals reclams de l'edició d'enguany. Els mataronins de Tallets ho han tornat a fer i han aconseguit un ple absolut. Bona nit, Argentona! Nosaltres som la tieta! Entrem
Hores abans de començar el concert dels Mataronins, l'aforament del recinte s'havia completat i es va haver de tancar portes perquè no hi cabia ningú més. Després de l'èxit assolit durant les Santes amb més de 25.000 persones a la platja de Mataró, tot i la pluja que va amenaçar la cancel·lació de l'espectacle, l'expectació argentona no ha estat menys. La gentada que s'havia plegat a la caipirinyada popular durant la tarda ja feia presagiar que la nit seria encara més massiva. Passada la mitjanit, primer ha estat el torn de Figaflaues, un dels grups més aclamats d'aquest estiu. Tot seguit tocava el plat fort de la Garrinada, el concert de Detalles. Una actuació que no ha defraudat ningú i que ha disparat tota l'artilleria que els ha convertit en el fenomen musical del moment. Una Garrinada que dissabte també va comptar amb Nena de Conte, un altre dels caps de cartell de la festa, un concert on no hi va faltar cap dels seus hits. I avui en esports comencem parlant de natació i és que les aspiracions olímpiques de Guillem Pujol s'ajornen al desembre. El nedador del Centre Natació Mataró no ha pogut participar aquest diumenge a la prova de 10 quilòmetres en aigües obertes de la Copa del Món de París perquè l'aigua del riu Sena, emplaçament de la competició, estava contaminada. Guillem Pujol tenia aquest diumenge passat marcat en el calendari. Era llavors quan havia de disputar la prova de 10 quilòmetres en aigües obertes, emmarcada la Copa del Món de París, una competició que no s'ha pogut disputar, ja que les pluges que han caigut a la capital francesa des del 20 de juliol han alterat la qualitat de l'aigua del riu Sena, escenari de la prova, unes condicions que en primer lloc van endarrerir totes les proves a diumenge. A la matinada del mateix diumenge, però, els organitzadors van acabar optant per cancel·lar la competició. Llavors ens avisen que es reestructura el pla en què, si tot va bé i tot millora, que potser diumenge si es podria fer a primera hora la prova femenina i a les 11 i mitja del matí la prova masculina. Tot fer-ho el mateix diumenge. A les 4 i quart del matí rebem una notificació de que la prova està cancel·lada perquè, evidentment, els estàndards aquests de qualitat no estaven a l'alçada i llavors, evidentment, s'ha de prevaldre la salut de l'esportista i es cancela la prova. La Copa del Món de París era important pels esportistes espanyols, entre ells Guillem Pujol, ja que es tractava d'una de les tres proves que la Reial Federació Espanyola de Natació havia de tenir en compte a l'hora de confeccionar l'equip que representarà el país al Mundial de Doha, una Copa del Món transcendental, i és que a la capital del Qatar els nedadors tindran l'oportunitat de certificar la seva participació als Jocs Olímpics de París el 2024. La CUU es va fer a Fukuoka, el passat mes de juliol, el Mundial, i teníem una segona oportunitat per aquells nedadors que no van participar o que, com el cas del Guillem, poder millorar el seu rendiment en aquesta Q2 a París. Per tant, a nivell intern com a Federació Espanyola no podem utilitzar aquesta competició perquè no s'ha fet i ens estem obligats a la Q3 que teníem organitzada dintre d'aquest procés de selecció que serà el proper desembre a Eilat, a Israel. Per tant, haurem de valorar la classificació dels nostres nedadors pel Mundial de Doha amb la participació que hem fet a Fukuoka
i després amb la participació que faran al desembre a Eilat, que també és la darrera Copa del Món. Així doncs, Guillem Pujol tindrà una nova oportunitat per millorar la seva marca i mantenir les seves aspiracions olímpiques a la Copa del Món d'Eilat, a Israel. Aquesta prova tindrà lloc l'1 i 2 de desembre. I avui també parlem de futbol, en aquest cas, però marxem fins a Vilassar de Mar. I és que aquest dissabte la Unió Esportiva Vilassar de Mar disputava la primera fase de la Copa Catalunya contra el Badalona Futur. La Unió Esportiva Vilassar de Mar cau a la primera fase de la Copa Catalunya complicant-li les coses al vencedor del partit, el Club Futbol Badalona Futur. Victòria visitant per 0-2 dels barcelonins que estuparan el pròxim duel contra el Sabadell. Un parell de dianes als primers 45 minuts sentenciaven el bitllet a la següent ronda. Els primers 45 començarien amb un Vilassar valent, que va estar a prop del gol, encara que al 17, en una jugada plena de rebutjos, el col·legiat assenyalaria el punt de penal, decisió polèmica, però que acabaria convertint Sergio Cortés, i en un parell d'ocasions més tard, de nou Cortés, aprofitaria una mala sortida del rival per fer el 0-2 definitiu. A la segona part, la intensitat baixava notablement. El Badalona Futur no insistia a buscar les pessigolles al rival i, per tant, es veuria un Vilassar que ho intentaria les poques ocasions de gol que van poder gaudir. Bueno, hem tingut trams, no? Crec que la meva part, dintre de que al final és un equip de superior categoria i et domina més que tu amb ells, només han tingut les dues accions dels gols i l'altre ha estat bastant controlat, hem entregat força bé les coses que havíem treballat aquestes dues setmanes, així que estàvem molt contents. La segona part, dintre de que han hagut una miqueta també d'empenta nostra per no, anar per darrere del marcador, els primers 15-20 minuts crec que ells s'han guanyat dos o tres jugades amb claretat i potser el marcador s'hagués pogut ampliar. Aquest partit arriba massa aviat, i la nostra idea doncs, hauria sigut de jugar amb un altre rival, però bueno, estem contents del treball i del caràcter que sobretot ha imprès l'equip a la segona part i és el que ens quedem. Els següents partits. El Vilassar de Mar continuarà amb la pretemporada fins a l'inici de la tercera federació, on rebran a casa el Badalona, mentre que el Badalona Futur haurà de veure's les cares amb un dels preferits a aixecar la copa, el Sabadell. I fins aquí el Mataró al dia d'avui. Que acabin de passar un molt bon dilluns. Nosaltres hi tornem demà a partir de les 8 del vespre. Adeu.